L'important no és arribar al primer, sinó fer-ho amb el mínim consum possible. Aquesta és una de les premisses de la quarta edició de l'Ecorally RAC que se celebra aquest dissabte. En la prova hi participen una trentena de vehicles com aquest. El seu motor és convencional, però emet menys de 110 grams de diòxid de carboni. Aquest cotxe és un dièsel i és de consum molt baix, de 98 de CO2, o sigui que malmet molt, molt poc l'atmosfera, no? És un cotxe molt ecològic. També hi prenen part vehicles moguts per gas, amb motor híbrid o amb motor elèctric, com és el cas d'aquest BMW, que té una autonomia d'uns 150 km. La seva recàrrega pot durar entre 20 minuts i 8 hores, depenent de si es fa en un endoll convencional o en una estació habilitada de recàrrega. Però per vèncer no només cal un vehicle equipat amb tecnologia eficient, sinó també una conducció regular. Has de procurar portar el pedal de l'accelerador el més suau possible i no demanar de cop unes potències de forma radical, no? La prova té com a objectiu fomentar l'ús de nous vehicles dissenyats per estalviar energia. A més de conscienciar els conductors, també pretén canviar els seus hàbits de conducció. Anem fent, doncs, anem utilitzant els hidrocarburs que hi ha al món i les coses, doncs, són limitades i per tant hem de buscar fórmules alternatives de les que n'hi ha moltes, no? I de fet un rally com aquest, doncs, incentiva no solament a tots els actors, diguem-ne, fabricants, etcètera, etcètera, sinó també a l'usuari que comprèn millor la utilització de vehicles híbrids, la utilització de vehicle elèctric. Els pilots hauran de conduir 215 km seguint un recorregut que no coneixeran fins minuts abans de l'inici de la cursa. Els cotxes sortiran de l'Arc de Triomf i acabaran en el mateix punt gairebé 7 hores més tard i després de fer una parada intermèdia al circuit de Barcelona-Catalunya.